Primer de tot, felicitats als tres per la nominació amb el Juvenil A Nit de l'Esport. Moltes gràcies. Us esperàveu aquesta nominació? Bé, sincerament no esperàvem poder tenir... Primer de tot no esperàvem tenir un sisè lloc a la divisió nacional, la primera temporada en la que competíem en aquesta dura categoria i bueno, si esperàvem estar a la nit, doncs sincerament suposo que cadascun jugador interiorment pensarà una cosa, però bueno, crec que és el resultat d'una bona temporada i potser sí que podia entrar en els plans. Jo crec que sí, no ho esperàvem molt perquè tot i que vam fer una molt bona temporada encara podríem haver fet millor si en els últims partits de Lliga i això haguéssim seguit igual, però jo crec que vam fer una bona temporada en total. És una sorpresa, però igualment més o menys ens l'esperàvem perquè va ser com a primera temporada a Divisió d'Honor amb cada sisens i per nosaltres va ser un èxit. Altres equips del club hi han anat diversos cops. Vosaltres és el primer cop que hi aneu? Sí. Enguany competiu amb el tenis taula i amb el juvenil femení del club. Creieu que teniu opcions? Em sembla recordar que el participant de tenis taula va quedar campió d'Espanya, el que suposa un mèrit realment impressionant, i el femení va fer una gran temporada, el femení del club, va assolir una tercera classificació a la lliga més alta i un subcampionat a la Copa. Però nosaltres competirem i a veure, esperar el resultat, però estar nominats ja és un premi. Jo crec que al ser la primera vegada que tenim la nominació no serem les candidats a guanyar, però a veure si pot ser. És difícil que guanyem perquè tant el tenis taula com el femení del club han fet una millor temporada que nosaltres i per tant serà difícil guanyar. L'any passat vau quedar sisens a la Divisió d'Honor Nacional. Amb quin partit us quedeu de la campanya passada? Home, personalment recordo molt especialment el partit de casa contra el Marfil Santa Coloma, el Teresa Maria Roca ple de gom a gom i on vam poder brindar una victòria a l'afició a finals de l'any i va ser una victòria molt bonica. També destacar el partit del Barça, que tot i que no vam poder assolir la victòria, jo crec que vam fer un gran partit que se'ns va escapar en petits detalls. Jo també estic d'acord amb l'Oriol i a mi em sembla que el partit contra Barça va estar a l'altura d'un gran partit, per tant em quedo amb aquest. Aquest és l'últim any com a juvenils del club. Us agradaria tancar-lo amb un premi com aquest? Home, sempre és bonic obtenir premis i més si són així reconeguts com a Nit de l'Esport. Per tant, sí, perquè no seria interessant. Sí, està clar que ens reconeguin amb un premi com aquest seria important i estaria bé. També ho crec perquè aquest últim any estem fent molt bones coses i podem assolir grans objectius. Hola, Pol. Primer de tot, felicitats per la nominació del Juvenil A a la Nit de l'Esport. Moltes gràcies. No sé si has rebut la notícia avui mateix. Sí, avui mateix i encantat. T'esperaves una cosa així? Home, sincerament sabia que podíem sortir nominats, va ser una bona temporada, però és molt complicat, hi ha molts equips de nivell juvenil en tots els diversos esports i sabíem que era complicat, però és positiu, crec, que estiguem nominats. Els altres dos finalistes són el juvenil femení del CRI del club i el juvenil de futbol 11 del C Mataró. Creus que teniu possibilitats de guanyar el guardó? Home, desconec la temporada passada del Mataró de futbol i sé que les noies, les fèmines d'aquí del club van quedar terceres i van quedar subcampiones de Copa i crec que és un rival fort, diguéssim, pel títol, però guanyi crec que estar nominat ja és un premi per la temporada i per l'esforç fet. Em sembla que tu és el primer cop que assistiràs a una nit de l'esport, és veritat? Sí, és la primera vegada que assistiré. Però els meus companys i sé que altres equips del club ja han estat nominats anteriorment. Esteu nominats per haver acabat sisens a la Divisió d'Honor Nacional Juvenil. De la temporada passada, amb quin record et quedes? Va haver diversos partits on vam estar a un nivell molt important, però recordo especialment un aquí, el Teresa Maria Roca, davant del Marfil Santa Coloma,
on el fem guanyar i, bueno, tenint en compte la dimensió del rival, crec que va ser una fita molt important que parla de la temporada que vam fer. I també, bueno, destacar el partit que vam fer també aquí al José María Roca contra el Barça, on vam perdre 6-4, però vam donar una molt bona imatge davant de l'afició i va sortir molt contenta. Aquest any és el teu darrer any de juvenil. Això és la cirereta al pastís? Sí, home, és un premi molt important doncs, que tanca ja una etapa com a jugadors de base de la nostra generació i bueno, és un motiu d'orgull. Hola Juan, primer de tot felicitats per la nominació del Caetà. Gràcies. T'esperaves estar nominat amb el teu equip per segon any consecutiu a la nit de l'esport? No, és una sorpresa, és un reconeixement que ens fa l'Ajuntament de Mataró i estem molt agraïts i molt contents que el nostre treball es vegi recompensat. Aquest és el segon any consecutiu que esteu nominats. L'any passat vau quedar segons. Enguany competiu amb l'hoquei i amb la natació. Creus que teniu oportunitats? El nostre premi principalment és estar nominats per aquesta nit perquè es nota que valoren el treball que estem fent. La temporada passada vau aconseguir l'ascens a Divisió d'Honor. Sí. En quin moment et quedes de la temporada? Tota la temporada va ser molt bona, però principalment amb l'últim partit, que va ser l'ascens, el partit contra Irisolva de la. Hola Àlex, hola Joel. Primer de tot, felicitats per estar nominats a la nit de l'esport. Què us sembla estar per segon any consecutiu nominats com a millor equip cadet? Doncs, siguent de primer any, sincerament no ens ho esperàvem, perquè la temporada passada vam ser campions de primera divisió, però al ser de primer any no teníem esperances d'estar nominats aquest any. També cal dir que és una experiència molt maca que ja vam poder viure l'any passat i ens ha fet molta il·lusió poder repetir-la aquest any. L'any passat vau quedar segons. Aquest any competiu categoria cadet amb el Club Hoquei Mataró Patins femení i amb el natació cadet. Creieu que teniu possibilitats de guanyar? Bé, suposo que tots els que estan nominats tenen possibilitats, tots han fet bones temporades i bé, després cada equip ja sap el que ha fet i crec que sí, que tenim possibilitats, però ja es veurà. Sí, tenim possibilitats igual que tots els altres equips i intentarem quedar el millor possible per quedar com un home a Mataró. Tu, Àlex, a la teva família tens antecedents. La teva cosina va guanyar en categoria júnior. Sí, l'Ariadna, sí. I bé, l'Ariadna ha jugat amb la selecció espanyola, ara està estudiant als Estats Units amb una beca de bàsquet i ha fet molt per ser nominada a la nit de l'esport cada any. L'any passat vau aconseguir l'ascens a Divisió d'Honor. Amb què us quedeu de la temporada passada? Teniu algun record que recordeu més a fusió? Bé, potser el més emotiu va ser quan potser la Copa Catalunya vam caure eliminats, però tot i ser molt inferiors al rival vam demostrar que som un equip que estem units durant tota la temporada i bé, vam fer un gran paper dins la competició. Sí, a part de la Copa Catalunya, que vam sorprendre molta gent, doncs la Lliga també la vam celebrar amb moltes ganes, ja que aquest any podem disfrutar de Divisió d'Honor i competir contra els grans que mai ho havíem lograt. Teniu preparada alguna celebració si guanyeu? Bueno, l'hauríem de pensar, però sí, segurament en faria molt. 3. Primer de tot, felicitats als 3 per estar nominats amb l'Infantil A a la nit de l'esport. Us esperàveu aquesta nominació? Jo crec que sí, perquè vam guanyar la Copa Catalunya i llavors doncs, crec que necessitàvem ser reconeguts per guanyar aquest premi. Bueno, jo crec que sí, també vam guanyar aquest premi bastant important a tot Catalunya, com és la Copa, i vam fer una 6a posició a la Lliga de Divisió d'Honor, que no està gens mal.
Yo sinceramente también, porque si el año pasado nominaron por ganar la Liga, este año por la Copa Catalunya también no merecen el mismo premio. És el primer cop que esteu nominats vosaltres a la nit de l'esport, amb el club? Sí, jo és el primer cop que estic nominat. I tant. Jo no. Temporada... Jo vaig estar nominat fa 2 anys amb l'infantil A per guanyar la Lliga i per ascendir divisió d'honor. Aquest any competiu pel títol de millor equip infantil amb el Lluïsos d'atletisme i amb l'handbol femení. Creieu que teniu opcions de guanyar el títol? Sí, yo creo que sí, pero será difícil. Jo crec que les 3 institucions està molt disputat i que guanya el que s'ho mereix més. Jo crec que sí, però serà bastant complicat perquè ells també han fet molts mèrits per guanyar aquest títol i serà molt complicat. La temporada passada, amb quin partit us quedeu? Amb la final del 3-1 contra el Barça, que ens va fer guanyar la Copa Catalunya. Jo em quedaria amb el 1-0 al camp de les Corts. Em quedaria amb la final, perquè vaig marcar. Si guanyeu el títol, teniu una celebració pensada per dalt l'escenari? No, però ja pensem una. Hola, primer de tot, felicitar-vos per la nominació a Nit de l'Esport per segon any consecutiu. Us esperàveu estar nominades un altre cop? Bueno, la veritat és que tenia moltes ganes, però no sabíem realment si estaríem nominades o no, perquè ja vam estar l'any passat, però bueno, benvinguts, no? Si comparem els resultats de les altres temporades amb la de l'anterior, bueno, no sé, jo crec que no ens esperàvem estar nominades perquè vam fer-ho menys bé. Per mi, jo crec que no m'ho esperava, però bueno, sempre és bo estar reconegut dins del món de l'esport. Jo la veritat és que no m'esperava per res i estar nominat és una notícia molt bona per totes, ja que aquest any ha sigut molt bo, però al final ha estat bé. Enguany competiu amb el juvenil d'aquí del club i el juvenil de tenis taula. Creieu que podeu revalidar el títol? Home, l'any passat vam quedar primeres, ens va fer molta il·lusió, perquè, no sé, davant de nois sempre les noies queden com amb possibilitat, però es va demostrar que no i ojalà aquest any tornéssim a quedar primeres. Bé, bueno, sí, ja serà no sé quin any, però bastants anys estem nominades i bé, el juvenil del club també va fer molt bona temporada, comptant que estan a nacional i tal, i bueno, el tenis taula no ho sé, però no sé, allà estem. Jo crec que sí tenim opcions, ja que és el 5è any que estem nominades i vam fer una temporada suficientment bona com per poder revalidar el títol. I jo penso el mateix que les meves companyes, que tot i que el juvenil ha fet una temporada molt bona, nosaltres crec que sempre quedem com inferiors, però també tenim la possibilitat. L'any passat vau quedar terceres de la Lliga i vau arribar a semis de Copa. Amb quin partit us quedeu? Bueno, jo per part meva, de tota la temporada em quedo amb els quarts de final de la Copa contra IES Montserrat, a la seva pista, que bueno, és una pista exterior, ens va ser bastant difícil, vam arribar als penals, després d'empatar jugant de 5, bueno, uns penals que vam fer bastant bé, vam passar semis gràcies als penals, jo crec. Jo em quedo amb el partit que vam perdre les semifinals a Caldes, perquè en teoria era un equip inferior a nosaltres i vam arribar i vam perdre. I bueno, de totes les derrotes s'aprèn i aviam si aquest any aconseguim arribar a la final. Jo també em quedo amb els quarts de Copa, ja que va ser un partit on vam aprendre moltes coses i a superar-nos a nosaltres mateixos. Jo la veritat és que em quedo amb el moment bo de Montserrat, que vam guanyar els penals i va ser un moment molt alegre per totes, però també em quedo amb el moment de semifinals de Copa, que va ser un moment dur, ja que ens vam esforçar i tot i vam perdre. Teniu pensat alguna celebració si torneu a guanyar, dalt de l'escenari? L'any passat vam fer allò. Sí, sí. Bueno, sí, l'any passat vam fer el crit del futsal, que bueno, el que fem abans dels dos partits. Crec que un any vam fer el I-15, perquè veníem dels campionats d'Espanya amb aquesta cançoneta ja al cap, i aquest any la veritat és que no ho hem pensat, però... No, estaria bé, no?, que quedéssim com quedéssim, fer-ho també amb el juvenil. Exacte, ja que som del club. Hola, Cristina. Hola. Primer de tot, felicitats per la teva nominació amb l'equip i la individual. T'esperaves estar nominada individual?
Doncs la veritat és que no m'ho esperava gaire. Potser sí que pensava que tindríem una possibilitat, però amb els resultats que hem obtingut l'any passat com a equip, doncs no gaire, i a la selecció tampoc vam arribar gaire lluny. És el primer cop que estàs nominada sola? Vaig estar nominada l'any passat, però em vam nominar també juntament amb la meva companya, la Meri, i vam quedar terceres. Creus que tens opcions de guanyar? Home, ja que competeixo amb una categoria que és cadet, que hi ha bastant a nivell també, i els objectius que hem aconseguit han sigut juntament amb equip, doncs no crec que tingui gaires possibilitats, però qui sap, potser sí. I pel que fa a l'equip, creus que té possibilitats de revalidar el títol aconseguit l'any passat? Jo crec que sí. Com a equip, bueno, és veritat que vam quedar terceres i no vam arribar a semifinals. Vam passar a quarts, però a semifinals ens vam quedar allà i bueno, potser no primeres ni segones, però qui sap si terceres o quartes. La temporada passada, amb quin partit et quedes? Quin és el que recordes més? Sí, el primer contra Múrcia, al Campionat d'Espanya, que totes teníem l'esperança de poder guanyar la que era la millor selecció, la favorita, però ens van guanyar al final 3-1, però va ser una gran experiència.